El tercer temps és una tradició del rugby, per la qual, un cop acabat el partit, els adversaris es reuneixen per compartir una beguda i un menjar, fer broma, cantar i confraternitzar per suavitzar els ressentiments, fruit de la confrontació. El tercer temps és part de l'esperit del joc net, el fair play, que és un component essencial de l'esport. La tradició es remunta al 1873, quan, a l'acabar un partit entre Escòcia i Anglaterra, els locals van decidir convidar els seus adversaris a un bon àpat i un bon beure. La menjateca, la nutrició esportiva a l'abast de tothom. Doncs, Sandra, a veure, voldria parlar de l'alcohol. Voldria parlar de l'alcohol a l'esport. No a la vida, a l'esport. Anem a parlar de l'alcohol a l'esport, de quins efectes té sobre l'esportista, de si és bo per la pràctica esportiva, en fi, quins efectes té... Vale, més aviat té uns efectes negatius. Val. Val? Llavors, jo crec que n'hi ha tres que són potser els més importants. Un seria que l'alcohol és diurètic, té un efecte diurètic. Això vol dir... Un efecte diurètic. Sí, exacte. Actua a nivell, bueno, és un tema hormonal, vale? Actua a nivell dels ronyons i fa que el cos elimini més líquid del normal. Val. Val? Llavors, la conclusió és que et deshidrates, vale? Té efecte diurètic, amb la qual et deshidrates. És a dir, m'estàs dient que si em prenc una cervesa, m'estic deshidratant? Aniràs més al lavabo. Sí, sí, sí. Expulsaràs més líquid que de manera normal. És a dir, el principal efecte de l'alcohol en la pràctica esportiva és la deshidratació. Bé, n'hi ha d'altres que també són importants, eh? Tens també que, bueno, al final l'alcohol és un depressor del sistema nerviós central. Això què vol dir? Que a nivell de decisions o d'escollir, no?, de reacció, doncs vas més lent. Val. Vas més lent de lo normal. Clar, et costa no, més. No és bo, no és bo. I això en la pràctica esportiva és fatal. Clar. Haver d'anar més lent o escollir malament. És com si el funcionament del teu cervell anés a primera marxa. Ah. Val? I després, per altra banda, l'alcohol és hipoglucemiant. Això significa que pot fer baixar la concentració de sucre en sang. El resultat d'això pot ser una bona pàjara. Val. És a dir, si ens hidratem amb vi, en vez d'aigua o algun isotònic, abans o durant els partits, doncs és més fàcil que ens agafi una pàjara, és més fàcil que defallim. Sí, tu pensa que quan tu fas una activitat, tu ho vas utilitzant, la glucosa, com a benzina, hi ha un moment que tu necessites, demandes més benzina, més glucosa, però el teu fetge està ocupat metabolitzant l'alcohol. Llavors, li hem donat altra feina. Exacte, no et pot donar benzina perquè no dona abast. Llavors, tu pot ser que tinguis una petita baixadeta de sucre. Val. I deixa'm preguntar-te una cosa. Per la pràctica esportiva, té algun benefici? L'alcohol? No. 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 Doncs, escolta, a l'igual que el rugby, sí, ho deixarem pel tercer temps. D'acord. Perquè, escolta, entrant ja de ple amb el tema de les pàjares, sí, l'altre dia ho comentàvem també, però bé, associem-ho més al... Suposo que es pot associar igual el tema de la nutrició com el tema del menjar, com el tema del beure. Sí. Les pàjares, què són? Com les tractem? Sí. Què fem quan ens passa? O què ens han de fer quan ens passa? Hi hauria dos tipus de... O sigui, bueno, al final una pàjara és un malestar, vale? És un malestar general que et passa quan falta alguna cosa. Vale? Llavors, vale, et poden faltar dues coses. Una és el sucre, vale? Tens una hipoglucèmia, tens una baixadeta de sucre i t'agafa una pàjara, et trobes malament, et mareges i inclús a vegades t'has d'estirar. T'has d'estirar, veus estrelles... Sí, llavors aquí el fàcil, sucre ràpid.
Moltes vegades hem demanat un sobret de sucre perquè algú es trobava malament, o un suc, o una Coca-Cola. Un sucre del cafè, una Coca-Cola, un... Sí, i per altra banda tenim la pàjara que vindria per deshidratació. Aquesta és una mica més complicada, perquè la gent no n'és conscient i potser costa una miqueta més de controlar. Aquesta passa quan hi ha un desequilibri de minerals en el cos. És a dir, tu imagina't que estàs fent una activitat intensa, que fa molta calor i que estàs suant molt. Va, llavors, tu amb la suor perds aigua i sals minerals. Llavors, moltes vegades què passa? Que només ens hidratem amb aigua i no tenim en compte les sals minerals. Quan tu vas bevent aigua, crees un desequilibri en el cos d'aigua i sals minerals i t'agafa una pàjara. Això es diu hiponatrèmia. Hiponatrèmia. Sí, és molt, molt, molt habitual en ciclisme. Val. De fet, totes les pàjares que es veuen per la tele, quan un ciclista cau i tal, normalment és per hiponatrèmia. Val. Vale? La pàjara per falta de sucre seria una hipoglucèmia, glucèmia, aquest concentració nom sona de sucre, més. I aquesta seria hiponatrèmia, que natrèmia, el Na, és de sodi. Val. Vale? Com es controla això? Home, doncs, quan tinguis activitats de llarga durada o molt intenses, on suïs molt, partit a l'estiu, no? Que sues, doncs a l'aigua mineral li poses una miqueta de sals minerals. De sals minerals. Sí, o ja directament et compres una isotònica, que ja venen calculades per tot això, que tenen aigua, sucre i sals minerals. Aquí seria la suplementació bàsica, que em deies. Sí, sí, exacte. I els quatre components, sí, que pot haver-hi, si ens els pots explicar... Sí. Tindríem a nivell de suplementació uns bàsics, seria l'ABC, que seria, per una banda, la hidratació a base d'isotònics, vale? És un producte fàcil, pràctic i que està a l'abast de tothom, que consta de sucre i sal. Els isotònics, tothom els coneixem. Sí, el que les passa que... Les marques comercials... Sí, però no ens hem de confondre amb certes marques que ens creiem que són begudes per esportistes i no ho són. Ah, val. Clar. O sigui, el loro. Sí, el loro. No vull dir marques, però hi ha begudes que trobem al supermercat que sempre ens hem pensat que eren per esportistes i no ben bé perquè tenen molt sucre i poca sal. Val. Vale? Ja estem parlant de begudes ja més dissenyades per això. Val. Vale? Que també es poden comprar al súper, però ja no van en ampolles, sinó potser van més en pols o en pots i s'han de barrejar amb aigua. Val. Vale? Això pel que fa als isotònics. L'isotònic que ens aporta sucre, sí, i sal. I sal. I val. El líquid, clar, per hidratar-nos. Pels dos tipus de pàjares. Ah, exacte. Val. Després tenim... Bueno, tenim els preentrenos o els productes que s'utilitzen per abans d'una competició, que moltes vegades és una barreja d'hidrat i proteïna, més algun tipus d'estimulant, ja sigui una cafeïna o un ginseng, coses que t'activin una mica a nivell físic i mental. Val. Vale? Per estar... El cafè abans de l'examen que dèiem l'altre dia. Per exemple, exacte. Després tenim el... Algun producte? En concret, sobre... Bueno, normalment també són productes que ja venen dissenyats per això. Val, això i... ja és algo més específic. Exacte. Que has d'anar a comprar amb una tenda... Amb una tenda de nutrició esportiva o amb una parafarmàcia. Val. En el pot ja t'ho posa, clarament, Preentreno. Preentreno. Sí, sí. Val, el nom ho diu, ho tot, diu en tot, aquest cas. Sí, exacte. Des... I el tercer que tindríem? Sí, tenim el recovery. El recovery. Que seria per després de la competició de l'entrenament i... Tornem a estar en el mateix. És una barreja d'hidrat de carboni i de proteïna. Per recuperar dipòsits de glucogen d'energia i recuperar la massa muscular. Val. També en una tenda especialitzada. Sí. I tindríem com a quart component la proteïna. Ahà. La proteïna... Bé, la proteïna és una manera de... Bueno, és un suplement molt habitual... Vale? Per què? Perquè la proteïna és molt important a nivell muscular i ens interessa que després d'un exercici aquesta massa muscular sigui regenerada. Fins fa poc es deia que després d'entrenar, durant la següent mitja hora t'havies de prendre un batut de proteïnes per regenerar la musculatura. Ara s'ha demostrat que lo important és que tu tinguis la proteïna adequada al llarg del dia. Vale? Llavors aquests batuts de proteïnes a vegades ens ajuden a aconseguir
la quantitat adequada de proteïnes totals del dia. Això, al igual, una mica la imatge del Rocky Balboa menjant rovells d'ou. Sí, proteïna. Suposo que era sí, això el que buscava el Rocky Balboa sí. abans de... Ell ho feia abans de començar l'entrenament. Bueno, una mica va en la línia del que, sí. del que tu comentaves. Exacte, seria un preentreno i això seria per disminuir la degradació muscular que després fa amb l'exercici intens. És a dir, l'important és el que menges durant el dia, sí. aquest aporte de proteïnes, sí. que no pas si ho fas abans o ho fas després. Clar, és el còmput global. Fins fa poc es creia que era molt necessari marcar el moment exacte, però ara ja s'ha vist que l'important és que al llarg del dia tinguis la quantitat correcta. La Menjateca, el podcast no alimenta, però et farà profit.